La píndola de l'endemà començarà a vendre-se a totes les farmàcies de l'Estat a partir de demà, sense recepta mèdica i amb un preu de 20 euros. L'objectiu és reduir el nombre d'embarassos no desitjats i els avortaments, que l'any passat varen ascendir a més de 100.000 casos. La venda sense recepta d'aquesta píndola és una de les novetats que promou la llei de salut sexual, que també permetrà l'avortament a les atletes majors de 16 anys sense consentiment. Segons l'executiu, tots els canvis que du a terme aquesta nova legislació responen a la voluntat d'equiparar els drets dels ciutadans espanyols als de la resta d'Europa.